Avui sóc aquí per parlar-vos d'aquesta obra, Jo, que no he conegut els homes, de Jacqueline Hartman, del 1995. I ja us anticipo que m'ha encantat, perquè és una obra que traspassa una sensació de qualitat literària, de que el que hi ha escrit aquí és història de la literatura universal, increïble. Una subtilesa, unes paraules, un vocabulari, tot meravellós. Us poso en situació, sense fer spoiler, perquè ho diu aquí davant a la portada. Ens situem a una gàbia on hi ha tancades 40 dones, fins que un dia sona una alarma i aquestes poden sortir a l'exterior. A partir d'aquí tindrem la història que ens narra el personatge que li direm la nena. No té nom, i ella serà la que ens expliqui la seva vida amb aquestes dones i què significa ser lliure després d'haver estat tancada a una gàbia. Aquesta és una novel·la que ens dona per reflexionar sobre moltes coses, com què és la vida i què significa, què és la mort, quin sentit té viure en societat, o aquest sentiment de pertinença o no pertinença a un col·lectiu. Però sobretot el més important és que ens fa qüestionar què significa ser un ésser humà. Tot això aquí us ho recomano al 1000%, Jo, que no he conegut els homes. Adeu!